Com estan? Bon dia i bon dilluns. Els saludem un migdia més a les tertúlies de proximitat d'Olot Televisió. Des d'aquí, avui dilluns i dia de Santa Llúcia i dia de tertúlia, en aquest cas per en Pep Fargas. Bon dia, benvingut. Bon dia, bon dia. I en Toni Moreno, que torna a acompanyar-nos. Bon dia, com estàs? Bon dia i felicitat a les Llúcies. Felicitat a les Llúcies i comencem anant als quioscos com cada dia. Anem a veure quines són les portades del dia d'avui. Començant per La Vanguardia, avui amb un titular preocupant pel que fa l'ascens de la pandèmia. De fet, avui ho llegim a tots els mitjans, que els casos de Covid es dupliquen i posen en alerta als hospitals. Avui estem a poc menys de 15 dies de les festes de Nadal i els ingressos s'han disparat, sobretot en majors de 60 anys. Hi ha més de 1.000 persones ingressades als hospitals catalans i adverteixen els sanitaris que estem a les portes de l'onada de la grip, que viu sobretot els seus mesos de més auge durant el mes de gener. La Vanguardia avui, la fotografia que ha escollit és sobre el temporal Barra, la crescuda de l'Ebre inunda Tudela i ha causat danys materials importants a la meitat nord de la península i també 2 morts. El País avui parla, titula "El govern accelera els fons de la Unió Europea i autoritza ja 18.000 milions. Aquest és el titular d'obertura de la portada del País i la imatge escollida del dia per una altra tragèdia, en aquest cas a l'altra banda de l'Atlàntic. Desenes de morts i pobles arrasats en una catàstrofe inaudita als Estats Units. Una imatge d'un home examinant les restes a casa seva, recordem, per aquesta onada de tornados que han viscut zones com la zona de Kentucky, que apareix a la fotografia. El Periódico, que parla avui de les factures pendents dels diners injectats al sector financer, titulant que el deute de la Unió Europea equival al 40% dels nous fons, i explica que el Tresor començarà el 2022 a pagar més de 27.000 milions a compte del rescat financer que va rebre el 2012. A hores d'ara, Espanya és el país rescatat que més diners ha tornat. I la imatge d'avui pel Periódico és d'un dels locals de restauració de la Barceloneta. Titula que la Barceloneta apel·la al mar. Comerciants i veïns reivindiquen la gastronomia mediterrània per frenar l'auge del fast food. El diari Ara avui titula que Espanya renuncia a la patent unitària europea per l'absència del castellà. Per cert, en ple debat encara lingüístic a Catalunya, el govern diu que cal defensar el castellà com a llengua de primer nivell al món. Aquesta iniciativa, la patent unitària europea, està pensada per simplificar gestions i s'engegarà a partir de l'any que ve, de moment no en espanyol. Al Punt avui acabem amb aquesta portada, adormits però no extingits, perquè avui els volcans de la Garrotxa són protagonistes d'aquest diari. I per això avui comencem el territori amb un debat que torna a estar sobre la taula i des de fa 20 anys, de fet, ja està, però ja el vam veure sobre el terreny, sobre el territori. 300 assistents i una vintena de tractors van recórrer ahir les preses i la Vall d'en Bas en una manifestació organitzada per Salvem les Valls i que tenia el suport d'Unió de Pagesos contra l'actual projecte de la variant. No sé si vau seguir a la mobilització, si vau poder-hi ser. Jo vaig seguir una mica per xarxes. Sí, jo vaig seguir, però no hi vaig poder anar. La mobilització, sobretot, s'ha centrat en les afectacions que creu el col·lectiu de Salvem les Valls que tindria el territori. De fet, es va fer tot un dibuix amb línies de per on passaria la carretera i es va fer tota una explicació. Creieu que és accessible aquesta informació a la ciutadania? La té la ciutadania la informació d'aquest impacte que hi va mirar d'explicar Salvem les Valls sobre el terreny? No ho crec. Vull dir, jo penso que generalment, en general, hi ha gent que és més sensible amb el tema i és clar, que està sensibilitzat pel tema, sí que ho segueix i sap per on passarà. La majoria de la població en general sap que ja fa temps que es remena, que hi ha la variant, jo crec que hi ha grans majories de gent a favor i en contra, però no sense conèixer realment quina és l'afectació real d'aquesta infraestructura. No? Jo ja parteixo ja ho dic inicialment, jo hi estic radicalment en contra, com vaig estar també radicalment en contra en el seu dia del túnel de Barcons, però com veieu no tinc pas gaire èxit. Vull dir que jo, el que jo estigui en contra o a favor d'una infraestructura no vol dir que això després tingui gaires efectes reals sobre l'estructura. No? Recordo, de fet, aquest retorn
a la carretera, a les manifestacions, al moviment antibracons que també va liderar Salvem les Valls. Sí, jo, mira, en aquell moment, és a dir, no em fa cosa dir-ho, bueno, no estava en contra d'una mica del túnel, però sí que és veritat que, bueno, a conseqüències del túnel, per exemple, jo mateix he pogut estar 6 anys treballant a Barcelona, anant i vinguent, i deixa'm dir, i el mateix que jo, moltes persones, suposo que han pogut expandir una mica la seva vida personal. També en aquell moment sí que em va enganxar un moment, perquè ara mateix la situació, és clar, la situació és una trampa, és una trampa, no? Tenim un accés fàcil fins a la sortida del túnel, però llavors què fem amb tot, Llavors, en un moment que jo estava a l'associació de veïns de Sant Roc, que crec que és molt important que les associacions també opinin, doncs mira, liderar una campanya que no volíem que passessin camions, que no fossin per la Garrotxa, o si hem destí o origen la Garrotxa, simplement perquè tot això sigui una via de comunicació, falta tota aquesta variant. I deixa'm dir una cosa, em sembla perfecte que s'obri el debat, però jo crec que està molt bé que es parli molt, jo crec que la gent hauria de conèixer que pot tenir, quines afectacions pot tenir, més enllà que el del terreny cultivable, perquè moltes vegades pensem en lo immediat, no? Mira, per on te passa la carretera aquí, però això pot tenir moltes més conseqüències. De fet, aquest és un dels elements que posava ahir sobre la taula Unió de Pagesos, el fet de totes les terres conreables que es carregaria aquesta carretera. 300 persones, una vintena de tractors, aquestes són les xifres. Penseu que posen una mica, o són una mostra de la divisió que hi ha al territori sobre aquesta infraestructura? No, jo em sembla que amb tot això, bueno, en principi amb les mobilitzacions darrerament estem tots o molt cansats o bastant desmobilitzats en el sentit general, no? Per aquesta causa i per moltes altres causes que al meu entendre mereixerien que la gent sortís al carrer i es manifestés, no? Però bé, més enllà d'això, jo crec que especialment amb el tema aquest de l'estructura del territori, o de com ens movem pel territori i per a què dediquem el territori, generalment ens fem trampes, no? I acabem agafant el que abans en dèiem el rave per les fulles, no? Com deia en Toni, necessites fer una visió molt més... amb l'objectiu molt més ample. O sigui, jo em sembla, per exemple, una controvèrsia que s'està posant aquests, durant sempre s'ha sentit, és que o fem la variant d'Olot o continuaran passant molts camions pel vial Sant Jordi, no? A mi això em sembla una trampa absolutament, a més feta amb mala fe. O sigui, és agafar uns veïns de la ciutat i agafar-los com a hostatges d'una situació. O sigui, és dir, o fem això o aquesta gent continuaran patint, quan el problema no és aquest. El problema és qui va donar el permís per fer un tipus d'indústria a la ciutat que necessita una mobilitat determinada. Aquest és el problema. I quan nosaltres ho mirem, i amb això estic absolutament d'acord amb en Toni, quan tu mires amb una òptica molt més ampla, és veure cap a on volem fer anar la comarca, cap a on volem fer... o sigui, avui mateix, això que surti a la portada del Punt Diari, un article sobre els volcans d'Olot, o juguem a una divisió o en juguem a una altra. En Toni, per exemple, té una empresa que està treballant pel coneixement. Per què no anem per aquesta línia? O sigui, per què no incitem des de ja fa temps, perquè jo ja fa temps que sabia, primera, aquelles premisses que hem fet alguna vegada, jo ja he posat sobre la taula, és que créixer en si mateix no té cap sentit. O sigui, créixer per créixer no va enlloc. O sigui, no tenim per què créixer. No. Que siguem aquí, en lloc de 35.000 habitants, que siguem 150.000, no té cap sentit. O sigui, en si mateix no vol dir que aquests 150.000 que siguin seran més feliços que els 35.000 que som ara. Sí. Vull dir que això bueno, d'entrada. Sí. Perdona, no, és que ho trobo molt interessant. És que és un tema molt peliagut.
Eh? Sí. Que, mira, en general jo no entenc mai, no entenc mai, perquè són tants de milions de persones al món, diu, no hi ha suficient per a tots, i el que fem és intentar fer més encara i carregar-nos més. Eh? I no, una mica més de tranquil·litat, eh? Vull dir que no, eh? Podríem viure molt feliços, eh? Si no hi ha per tots, si aconseguim un pla de 2 segles, per dir una cosa, eh? De ser la vas meitat... Vas molt amunt, eh? Eh? Vas molt enllà, no? No, és per dir alguna cosa, perquè no hi hagi sospita de que em vull carregar ningú, eh? Vull dir que reduir la natalitat, simplement, eh? Vull dir que tu ja seríem menys i no tindries tants de problemes i, escolta, i podríem menjar porc, xai i el que calgués, si ens ve de gust i ens va bé pel colesterol, eh? Vull dir que no pas pel planeta, eh? Ara bé, el que sí que és veritat és que el coneixement és importantíssim. El coneixement ens diu que quan parlem de quilòmetre zero, es diu que el territori, però no el de Catalunya, a nivell mundial no dona per la gent que som. Eh? I aquí a Catalunya tampoc, i aquí a la Garrotxa encara menys, eh? Perquè aquí de cultivable, vull dir que sí, és veritat que aquí les preses molt bé, però aquí no hi ha grans terrenys cultivables i tot això, no? Per tant, aquí la capacitat que tenim és limitada, possiblement, deixa-m'ho dir, possiblement, igual que tot el món, aquí a la Garrotxa també som ja una mica masses, eh? Totalment d'acord que créixer, per créixer que siguem més, no té cap sentit, i per tant, deixa'm dir que jo crec que el dilema que s'ha de pensar és aquí som els que som, vale? Llavors, en funció del que fem, tindrem un tipus de comarca o una altra. Una cosa que sí que és bona, deixem dir, que jo crec que és bona, és la diversificació. Eh? No deixar-ho tot a una pota, no deixar-ho només al turisme, ja hem vist el que ha passat, no deixar-ho només a un tipus d'indústria, fixeu-vos que ara es posen en dubtes un tipus d'indústria i l'altre no, sinó diferents coses. No? Doncs jo crec que l'important és així, quina Garrotxa volem, eh? Jo per això aquests processos participatius que hi ha m'encanten una mica, però diré una cosa, que jo de vegades els anàlisis... De fet, jo... això és el que vol Fem Garrotxa, sí, no? Sí, però els anàlisis jo crec que són molt més complexos, de vegades, molt més complexos, eh? Vull dir que no... I per tant, que les parts es manifestin i que els lotins estiguin... Tu, jo crec que és bo que hi hagi aquest debat, eh? Sí, és bo i a més seria desitjable que el debat fos una mica més aprofundit, perquè és clar, el que ens passa és que, com hem dit abans, o com jo penso, és que quan sortim al carrer, quan estem, o sigui, quan la cosa ja explota, per dir-ho d'alguna forma, exploten els mitjans de comunicació i de més, és que ja estem, com si diguéssim, amb una punta en la qual només veiem les conseqüències, o les primeres conseqüències, no s'ha pensat abans. O sigui, una empresa és natural que vulgui créixer, i és natural que una empresa d'embotits doncs, necessiti l'estructura que necessita. Vull dir que això és absolutament innegable. Ara, que aquesta empresa s'hagi de col·locar allà on està col·locada, possiblement aquest és el problema. De vegades, per voler córrer, políticament penses, home, això generarà llocs de treball i tal, però ningú pensa quins llocs de treball es generaran, si són els adequats per la població que tenim aquí. Clar, aquí, fixa't que la majoria de famílies, i ho veig jo ara que ja tinc nets i netes estudiant a la universitat, doncs, clar, què passa? Que els nets i netes, que els nostres joves, no tornen. El talent se'ns en va, i tu això, Toni, que has estat molts anys en l'ensenyament, també ho saps. O sigui, estem generant uns llocs de treball que no són els adequats per aquella gent que ens agradaria que es quedessin aquí. Pep, perdona, però estem anant a debats molt de fons i també tenim a l'altra banda, o a l'altre costat de la balança, una urgència, un problema de trànsit per resoldre, no? Sense ser experts en infraestructures, diuen la gent de Salvem les Valls que hi ha altres solucions. Quines són per vosaltres? Home, d'entrada, jo entenc que de la mateixa manera, o sigui, no necessàriament es necessita explotar al màxim l'empresa que necessita, diguem-ne, que passin els ports o el bestiar, com si diguéssim, amb rapidesa per aquí. O sigui, jo crec que es pot optar per una diversificació, el que estava dient. Segurament que això, quan ho sent l'empresa, vol dir menys beneficis, menys producció i, per tant, a rebaixar una mica això. Però bé, a nivell urgent, com si diguéssim, com urgència, no cal
tampoc que l'empresa vagi al 100% o al 120%. O sigui, es pot rebaixar i, per tant, es rebaixa d'entrada el pas de camions. Sense cap carretera. Jo crec que en principi s'hauria de fer així. Sincerament, ni de dos carrils per banda, ni d'un... És que, esclar, si féssim una autopista com la de Meridiana, o sigui, cinc carrils per banda d'entrada a Olot, podríem passar molts més camions, però ja es veu que això és una bestiesa. O sigui, és que si jo dic això, també tothom diria, hòstia, no, això no es pot fer. Per tant, entenc, i aprofito per carregar per una altra línia, que nosaltres, o sigui, la gent que està en contra d'aquesta infraestructura no és la gent de la cultura del no, no és el no pel no, és el no amb segons quines coses. En canvi, si Antoni o qui sigui proposa el desenvolupament, per exemple, dic ara un exemple, de tota una sèrie d'empreses experimentals, en el nivell del que vulguis, el nivell del coneixement compartit, de la robòtica, de la... O sigui, per què no podem generar aquí un espai, justament tenim les condicions ambientals per fer-ho, de petites empreses que estiguin explotant això. No ens podem posar d'acord amb les universitats, i Antoni ho sap perfectament, tenen una quantitat d'empreses start-ups, d'aquestes que estan començant, com si diguéssim, que necessiten espais on poder desenvolupar el seu treball amb tranquil·litat, o sigui, tot això és el que permetria la nostra comarca. Però hi torno, no sé si tot això que esteu dient resol el problema de trànsit que tenim en punts com la travessera de les Preses. Bueno, jo diré una cosa, una opinió que doni jo aquí no resoldrà absolutament res, perquè és com el que diu ella, és com una trampa, el dilema no és el vial de Sant Jordi, i que em sap molt de greu pels veïns del vial de Sant Jordi i pel resta dels olotins, perquè recordem que la contaminació, encara que no es vegi, es va difuminant, i quan hi ha aquest fenomen que ens quedem, que no marxa l'aire d'aquí, doncs ens ho quedem. Sí, la immersió tèrmica. Sí, jo diria, d'immersió tèrmica, sí. Jo diria que el problema, això, va molt més enllà, i torno a repetir que deixa'm dir que em sembla... Mira, la situació em sembla una expressió de la democràcia fantàstica, no? O sigui, tots sabem on te volem anar, tant gent d'empresa com ciutadans, com jubilats, com... Vull dir que... I escolta, i cadascú ha de donar la seva opinió. I és més, jo crec que intervenen molt més factors. No vull entrar més coses, però, per exemple, és per dir una cosa, per exemple, perquè ningú ha dit que d'aquí a 10 anys es deixen de fer vehicles de combustió. També, mira, hi ha estudis que diu que si tu vols millorar el trànsit en una ciutat, el que has de fer és reduir, hòstia, sí, reduir. Mira, estava llegint avui o ahir, no?, que admet la mateixa quantitat de... O sigui, per una via que passin cotxes, cotxes per anar a Barcelona caldrien, ara no sé, 100 i pico de metres, una via d'ample, no? En canvi, amb un tren, en 9 metres, en tens prou, no? Llavors, el que volia dir és que tot està canviant, Vull dir que, i torno a repetir, el debat aquest és un debat totalment lícit, me n'alegro molt que hi sigui, me n'alegro molt que tothom hi pugui participar, i és un debat que va molt més enllà de si fum el vial de Sant Jordi o no, sinó és un debat que té a veure amb el futur de la comarca. Alhora, però els dos partits que tenim al govern, també aquí al territori, tenen visions diferents sobre com ha de ser aquesta infraestructura, però sí que estan d'acord en què cal fer-la com més aviat millor. Bé, perquè hi ha un... És això, la trampa aquesta que dèiem. Jo recordo que el fet que passin camions no és culpa del Salvem les Valls, O sigui, és culpa que hi ha una empresa aquí que necessita que passin aquests camions. O sigui, recordem on som, perquè, esclar, de vegades els veïns ara resulta que els que tenen la culpa de que els hi passin camions per davant de casa són els que no volen la variant, i en tot cas no és aquest el cas, Els que tenen la culpa de que passin camions per davant de casa seva és els que van donar permís per posar l'empresa allà on està. I això deixem-ho així de clar, perquè tampoc l'empresa tampoc en té una culpa directament. L'empresa intenta, naturalment, com totes les empreses, evolucionar i anar creixent. I molt probablement, i ho dic també en perspectiva de futur, que és el que ha dit Antoni, molt probablement aquest tipus d'indústria, tal com està plantejada en aquest moment, té molts pocs anys per davant.
té pocs anys per davant. O sigui, d'aquí uns anys hauran, segurament, si és una empresa competitiva, haurà canviat el seu sistema d'evolucionar i possiblement no necessitarem que passin els ports que ara passen cada dia per aquí. Però bé, això va més enllà. Jo penso que aquest és el debat que s'hauria de fer més al fons. I evidentment que hi ha unes urgències, però aquestes urgències les ha plantejat aquesta situació prèvia. I els partits tenen tots estar a favor, perquè una cosa és jo, que no tinc cap mena de responsabilitat política, i puc dir amb una tertúlia el que em sembli, no? Afortunadament, i en Toni també, i l'altra és quan tu has de decidir i tens tota una sèrie, clar, naturalment, hi ha molts més paràmetres que ha de tenir en compte i crec que hem d'exigir als polítics que aquests paràmetres els tinguin en compte. No? Toni, fem una pausa. Molt bé. Digues. Totalment d'acord, m'ha fet molta gràcia això que dius, de que sí, perquè fixa't que aquí hi ha molts de condicionants, és el que deia, i és tan seriós el sistema i la gent, deixa't dir, la gent no és tonta, igual està poc informada, però la gent sap amb el món que vivim i sap que ens arriben informacions de molts de llocs, i el més que pot passar és que, si, torno a repetir, que per prendre una decisió siguem conscients de el que són les conseqüències que hi haurà en cada... Deixa'm dir una coseta que no té absolutament res a veure, però jo és que sóc un enamorat de la formació professional. Ara diràs, què diu aquest? Jo me'n recordo que l'any 75, crec que sí, vaig entrar a l'Institut de la Garrotxa i tinc ara mateix la impressió de que tota una sèrie de gent que va muntar aquell institut que jo vaig veure créixer, això ha tingut una repercussió brutal a la comarca, brutal. Brutal. Vale. Què vull dir amb això? Que decisions que es prenen de vegades, ja no és de dir estan els nens escolaritzats o no, és dir què passarà amb la comarca si apostem per una FP forta. En aquest cas és el mateix, ve a ser el mateix. Les decisions van molt, molt més enllà que tinguem un aire net al vial de Sant Jordi que s'ha de tenir. Doncs de moment deixem aquí aquest debat que ja fa més de 20 anys que dura i esperem que no siguin 20 més. Uns minuts de pausa i tornem amb altres qüestions. Fins ara. Seguim fent tertúlia avui amb en Pep Fargas i en Toni Moreno i ara continuem amb el debat que ocupa bona part de la política catalana i espanyola, que és el de la llengua, arran d'aquesta sentència del 25% de classes en castellà en una escola del Maresme. Aquest cap de setmana sentíem declaracions del president del PP, Pablo Casado, torna a demanar 155 i compara, igual com va fer aquest cap de setmana mateix Inés Arrimadas, amb una situació d'apartheid d'Alemanya nazi. Què us semblen aquestes declaracions? I no sé si heu tingut ocasió de veure portades aquest cap de setmana als diaris, sí. Però realment res més lluny de la realitat. Què en penseu? Bueno, és el reflex del país que tenim, no? Vull dir que aquí tenim, jo penso, de fa anys, un problema molt greu, i és un tipus de dreta determinada en el país. En el país em refereixo a la dreta de Madrid, bàsicament, perquè a Barcelona, a Catalunya, justament per coses com aquest tipus de declaracions, ja es veu que el PP i de més té la força que té, o sigui que ha quedat pràcticament com un partit residual, no? Però el problema jo penso que és més greu, no? I és que hi ha com una mena de monopoli mediàtic a Madrid, en el qual contínuament només es va donant... Que compra aquests discursos, sí, no? Sí, exacte. No? Mm-hmm. Quan tots sabem, i aquí tothom que viu en el país, a Catalunya, sap perfectament com està la situació, que aquest problema de la llengua no és un problema.
En tot cas, hi ha un problema en l'altre sentit, i és que cada vegada, no és el cas de la Garrotxa, però hi ha llocs a Catalunya, especialment llocs molt poblats, com ara l'àrea metropolitana de Barcelona, en què el català ha fet una reculada important. Hi deuen també confluir molts elements diversos, no? Un d'ells, possiblement, i amb això sí que dono la raó amb alguns que ho diuen així, és que de vegades es fa servir o s'ha fet servir la llengua com una mena d'arma, no? Quan les llengües no són mai una arma, les llengües són un element de comunicació i per tant és un element cultural, són per conèixer-nos i a més, vaja, en el cas del català és la llengua que hem parlat tots o la majoria de nosaltres amb els nostres pares, amb la nostra família, i tenim, jo penso, tot el dret a continuar-lo mantenint i l'obligació de fer-ho, no? Perquè és una riquesa cultural. Toni, què et semblen aquestes declaracions, aquest al final ús polític de tota aquesta polèmica? Doncs mira, per una part i per l'altra. Jo utilitzaré algun terme castellà, ja que diuen casado. Colleja és una planta en castellà. Jo li donaria 155 collejas al tio aquest. Per què? Perquè, mira, sobretot, parlava fa una estona de parlar de democràcia. Ja m'agrada molt la democràcia, és veritat. I què és la democràcia? És simplement que opinem, a veure, com volem ser. Tu, si els del PP ni tan sols hem votat, què fa amb Casado parlant de la llengua aquí? Si no és representant, són representants de la voluntat dels ciutadans catalans, siguin castellans, russos, d'origen africà, és igual, els del PP no estan a Catalunya, com deia en Pep, tindrem, hi ha una dreta, hi ha un centre, hi haurà una esquerra, digues el que vulguis, però els del PP no formen part ni una cosa ni una altra, per tant, no té absolutament, per mi, cap importància. I deixa'm dir-te una cosa, que estic orgullosíssim, deixa'm-ho dir una cosa, aquí a la Garrotxa, mira, el dissabte és ben curiós perquè hi havia el conseller d'ensenyament en Cambrai, vale? Dient una frase que no li va quedar gaire bé, però bueno, em sembla perfecte, diu, unes declaracions en castellano, mira, tu les subtitules si ho vols en castellà, va dir alguna cosa així, no? Cap problema, Tu, et diré una cosa, en aquell moment, en aquest moment, durant tot el matí, vam tenir a la Casa Cultural d'Andalucía de la Garrotxa, que a més us recordo que igual que amb en Pep, els seus, els germans Luque, els hi van donar les altres de la ciutat. Sí, sí. Estàvem allà amb 70 profes que havien vingut de Lleida, de Barcelona, de tal, i estaven, perquè ens havien deixat el local i en què parlàvem? Jo crec que parlàvem, la majoria de gent parla, i no fèiem punyetero cas a tot lo de més, que és el que vull dir amb això, que una cosa és la realitat, i la realitat és molt guai, jo per mi, la realitat de les persones aquí, Catalunya és molt guai, jo sóc fill d'andalusos i no tinc cap problema absolutament amb ningú, i el que veiem és algú artificial, perquè la realitat és aquesta, és que un grup de catalans van a la Casa Cultural d'Andalusia a fer coses de robòtica i no parlem de si català ni castellà ni res. Sí que és cert, però Toni, que aquí hi ha hagut una sentència que ha obert un debat i potser ha assentat un precedent, tot i que hi veiem fins i tot els consellers d'educació de les últimes legislatures que admetien que no s'hi pot fer res sobre això. Bueno, la consellera d'Exterior sí que deia aquest cap de setmana que hi havia la possibilitat, el compromís del Consell d'Europa que revisés aquestes decisions dels tribunals espanyols. No sé si aquí hi ha una petita escletxa aquest el que dona la pista de l'altre problema gros que tenim en aquest país. O sigui, un és aquesta mena de monopoli mediàtic que compra uns discursos absolutament fora de lloc, que no tenen cap sentit en absolut, i a més jo penso que són fins i tot constitutius de delicte, que es diuen. O sigui, que tu et diguin que l'ús que estàs fent és un ús similar al que es feia amb en Hitler i demés, em sembla que això és absolutament intolerable. I també fomenta una sèrie de coses cap a la cultura catalana. Però és que no perdem de vista això que deies tu. Això ve d'una sentència, perquè aquest és l'altre problema. És que portem uns anys en què els partits que no són directament de dretes s'han deixat escapar la remodelació del sistema judicial. O sigui, el poder judicial en aquest país està absolutament monopolitzat
i amb mà a mans de la dreta, i de la dreta més reaccionària. I, esclar, mentre tot el que fem acabi en els tribunals i acabi decidint la gent que ocupa en aquests moments els tribunals d'alta decisió cap allà on anem, sempre anirem així. I l'única alternativa és saltar amb un tribunal superior en aquesta gent. O sigui, fer el salt i anar cap a Europa. Sí, però esclar, és que... Veus aquesta possibilitat que sigui Europa qui tombi? No només aquesta, sinó també una altra sentència que tenim... Jo crec que més que aquesta, les altres. O sigui, també no perdem de vista que Europa, i almenys els països d'Europa que jo conec, que tenen llengües minoritzades a dintre del seu territori, no és pas que les cuidin tampoc gaire bé. O sigui, a França, per exemple, parlar el català, el bretó, qualsevol d'això, és bastant més complicat que aquí. Alemanya també té això, Itàlia, hi ha no sé quants idiomes, dialectes i de més, que tots tenen els seus problemes per poder-se expressar. Vull dir que no és pas... Esclar, no perdem de vista que Europa és una conjunció d'estats i els estats són poc sensibles generalment a les llengües sí, petites. Però jo diria que hi ha molta càrrega política. Mira, et diré una tonteria, jo dic perquè deies, per una frase que has dit abans, la llengua serveix per comunicar-se. Sí, sí. Comunicar-se és una qüestió tècnica. Esclar, que ens vulguem comunicar amb la llengua materna, escolta, això més dret que... I jo el que veig, per tot, és un debat mediàtic, polític. Recorda que jo tinc 60 anys ara, vale? I jo crec que tu també ja els tens. Tant en tu com en a mi, encara que ens faci vergonya, quan anaven a primària, teníem el llibret aquell, i Espanya una grande i libre. I això em va quedar claríssim i sortia en quan ens ho feien cantar. I és això, vull dir que, m'entens? Vull dir que és això, però qui diu Espanya una i és libre? Això ho deia en aquell cas el dictador, en Franco, no? Vull dir que tenia aquesta cosa, però esclar, jo pensava que ara estava en l'Espanya de los pueblos, de la gent, no? Però no, es veu que no, que portem molt. Última qüestió sobre aquest tema. Un altre actor que fins ara s'havia mantingut en l'anonimat, que és la família, que demana més hores en castellà per al seu fill, en aquest cas en una aula de P5, en una carta ha acusat el govern català d'atiar l'odi. Bueno, jo penso que està, com diu en Toni, tot això està absolutament... polititzat, o sigui, jo també crec cert, que aquesta família... També denuncien haver rebut amenaces també i intimidacions. No ho nego, és que és probable, a més, perquè quan entres en un element d'aquest tipus de confrontació, per exemple, ja fa temps que el Twitter el vaig seguint com a espectador, o sigui, tinc un compte però no dic mai res, perquè a la que dius alguna cosa és com si desfermessis la caixa de Pandora, no? Obres allà i surt una quantitat de gent que dius, escolta, jo no he dit res d'això, però sí, se m'estan tirant a sobre per qualsevol altra raó, no? Per tant, el fet de que amb una família que a més ha pres una opció determinada i tal, se la tilli, tot això és probable, és probable que hi hagi hagut és segur que hi ha hagut una campanya en contra de la família i tal. Una altra cosa és en contra del nen, Jo em sembla que el nen sempre ha quedat bastant al marge d'això. Però bueno, tornem a estar amb el mateix, vull dir, això és una conseqüència final, és diguem-ne la ramificació última d'això. I esclar, arreglar tot el problema a partir de la fuita aquesta final és pràcticament impossible. El que s'ha de fer és mirar les coses amb la visió aquesta més alta i intentar, naturalment, com sempre, minimitzar els resultats finals. Vull dir que no... De totes maneres, jo crec que estan passant coses molt greus, vale? Molt greus en quant a... perquè que... també és greu que s'amenaci aquesta família i se la coaccioni. No, totalment. Sí. Molt greu, en definitiva. Però et diré una cosa. Això respon a algú que està generant un estat
d'odi, però jo, per exemple, tinc la mala costum, la bona costum, jo com que en tinc una miqueta d'internet intento no clicar mai per no donar-los, però sí que de vegades miro Oc Diario, jo crec que l'Inda hauria d'estar a presó, ho dic de veritat. Sí, sí, sí. Toni, avui direm aquella frase de que el programa no es fa responsable de les opinions dels col·laboradors, eh? No, no, és una opinió, una opinió. La qual jo m'hi sumo, sí. No, però una cosa ben senzilla, perquè és que tu llegeixes, li llegia l'altre dia, i esclar, com vols que no hi hagin aquestes situacions d'odi si ho estan creant? I és totalment artificial. Escolta, CDR, jo he anat amb els CDR por ahí, i m'haig de llegir les violetes CDR i veure focs allà, foc, quan parlen de CR té un foc allà, vull dir que hi ha gent que crea un estat d'odi, i et diré una cosa, sí que parlem de nazisme i de tot això, sí, en aquest cas, o sigui, però jo sí, ho tinc claríssim, és això mateix, i és més, com aquest estat d'odi aquest guanyin i ho facin molt bé, sí que arribarem a una situació molt greu, molt greu, perquè recordem que la democràcia té en compte a totes les persones, i en canvi aquesta gent voldrien cremar, fixa't, parlaven de les declaracions d'en Pablo, que vol, el Pablo, com que sap que no té res a fer aquí a Catalunya, doncs que vol guanyar llocs, crear odi, és el que està passant. Això és greu, això és greu. I estic segur que si tot acaba bé, i vist des de lluny, ho veurem com una època que dius, hòstia, Déu meu, quines barbaritats que van fer en aquell moment, menys mal que ara som un país democràtic. Esperem que sigui així, Toni. Anem a un debat, potser diríem més lleuger, potser una mica absurd fins i tot el d'aquest cap de setmana. No sé si ho heu seguit a través de les xarxes, han bullit de fet aquests últims dies arran d'aquesta polèmica que va sortir el programa Planta Baixa, va transcendir els mitjans tot un circular d'una escola que tenia la voluntat de modificar el ritual del tió per deixar-lo de picar perquè semblava que incitava a la violència. Què en penseu d'aquesta polèmica? Potser una mica absurda, però que tothom aquests dies doncs, ja ha dit la seva també a les xarxes. Incita la violència aquesta tradició tan nostra de picar el tió? Home, i tant, la violència nadalenca. Sí, jo estic amb tu. Violència nadalenca. Jo li donaria més pals, inclús, mira, estic molt incitat. Home, jo penso que el Nadal sí que té elements violents, però que no són precisament el de picar el tió, no? Quan vas pel carrer i t'atornillen amb una cançó Nadal. De Nadal de forma reiterativa contínuament, o aquells que van amb les campanetes i vestits de, com si fos una mena de Pare Noel que sembla un osso, vull dir, clar, això sí que és violència, no? I picar amb el tió, escolta, ha sigut una... Jo penso que, a més, en aquesta escola se li ha fet entendre que, home, per favor, vull dir que amb bones paraules la gent normalment s'entén, però el tio amb bones paraules no cagarà pas més o menys, vull dir que, bueno, menys segur. Si no, de fet, et diré una cosa, mira, ensenyament, deixa que digui, es parla molt d'evidències, no? Què vol dir això? Tu fas alguna cosa, ho proves, i que ha funcionat o no? Has de trobar l'evidència que ha funcionat, no? En aquest cas, algú diria, bueno, a veure, hem fet l'experiment, sí, quan? Fa molts de segles que fem l'experiment. No sé quants, tampoc no sé ben bé d'on té el tio, no sé si... Però fa molts de segles que fem l'experiment. Això que vol dir? Que hem ensenyat a tots els nostres nens que si vol anar a algú local d'agafar una persona, donar-li cops de pal. Pensava tu que havies estat en un banc, que no diré quin banc, tu et venien a donar cops de pal? Afortunadament no. No, doncs ara sí que donarien cop de pal. Segons quin se'l mereix. L'evidència és que els joves nostres, quan volen anar a algú, no ens donen cop de pal, i el tio sí, perquè... quasi que me n'alegro de veure aquest debat, perquè ho trobo hasta divertit d'on t'arriba la tonteria humana. Suposen que, de fet, la proposta és que es piqui a terra en lloc de picar el tronc perquè seria menys violent, perquè no transmeti la violència. I us diré, també poso sobre la taula, ha canviat també una mica la tradició del tió en si mateix. Ara els tions es van a buscar al bosc. Mira, ahir que vaig sortir a caminar, vaig poder-ho veure. També tenen cara, van vestits, no? Ara porten barretina, quan antigament segurament els nostres avis
si seguien aquesta tradició, era molt, molt diferent, i recordo que es cremava, per exemple, el tronc. No, cas meu es considera un sacrilegi posar-li barretina i nas i ulls amb un tronc. És a dir, que el tió és un tió, és un tronc, si pot ser foradat, millor, per poder-hi posar les coses a dins. El que passa és que el consumisme també ha fet que, si el tronc no és molt, molt, molt gros, i el pla molt gros, segons què, no hi entra, no? Has d'anar a comprar el xino, ara. Exacte. Però bé, això va començar amb la tonteria aquesta de posar-hi ulls i nas i... Humanitzar-lo, o sigui, no? Humanitzar-lo, però jo penso que és donar-li un sentit que no té. O fins i tot el tió o la tiona, no sé si ho heu... Això ja és... Clar, és que ahir, em sembla, això va sortir, estàvem a casa i tal, i clar, parlàvem que a la franja de Ponent, per exemple, se'n diu la tronca del tió. No piquen el tió, sinó que piquen la tronca, que ja és... No se'ns ha acudit, doncs, bueno, si, pensar que si era fosc femení o masculí. Vull dir, és que són coses que no tenen... clar, allà si entréssim ja amb aquest tipus de consideracions, ens semblen tan absurdes. Que no. Una altra cosa seria que ens donés per picar els reis, per dir una cosa, que són persones, eh? Si ens donés per picar els reis, diria, home, sí, perquè són persones, eh? Ja. Sí, sí. Demà envia'ls-hi una carta en comptes de donar-los cop de pal, eh? Però sí que és veritat que tot això és molt divertit de bueno, fins on t'arriba la tonteria humana. Deixa'm dir una cosa, un tió no és un toro. Un toro és un animal, un brau és un animal viu, i si se li pica o se li ve fent, i llavors estic a favor de que tant això com, jo què sé, com qualsevol animal... Suposo que fas aquest paral·lelisme sobre l'evolució de les tradicions, no? Sí, home, evidentment. L'evolució, coses que abans eren acceptables i ara ja no són. Sí, i tingueu en compte una cosa, mira, per exemple, amb els rites aquests al voltant de Nadal i els regals als nens i tal, fa temps vam estar a Holanda. A Holanda no hi ha els reis. Bueno, sí que hi ha Sant Nicolau. I Sant Nicolau ve d'Espanya. La tradició és que Sant Nicolau porta regals i normalment, així com aquí els reis viuen a l'Orient, allà Sant Nicolau ve d'Espanya. I per tant, si tu vas a Holanda i dius que vens d'Espanya, en principi amb els nens sempre caus bé, perquè ets el que ve del país dels regals i tal. Però bé, aquest Sant Nicolau va acompanyat d'un patge que és de color negre, és un negrito petit, que perquè ve, esclar, de l'època de l'esclavatge, no? I per tant té un esclau negre petit, que en diuen en Peter, em sembla, no ho sé, bueno, ve del nom d'en Pere, com si digués. I és un que va pel món i de vegades hasta la gent li fotia cops i de més, perquè de més aquest els nens que es porten malament, així com aquí els hi porta carbó als reis, no, allà se'ls enduen cap a Espanya. O sigui, van amb un sac i els va posant a dintre el sac i se'ls endú. O sigui, la cosa té bastanta més mala llet que ficar cops amb un tio. Ja fa temps també, almenys els anys que jo vaig anar a Holanda per aquesta època, hi havia la controvèrsia de si havien de continuar portant un noi negre al costat del d'això, perquè a més, com a aquí... A més, el negre com el, identificat com el dolent. Sí, entenc, sí, no? Bueno, que i a més, aquí el negre, com si diguéssim, com aquí els reis el pintaven de negre, no? Era un negre, quan allà a Holanda, esclar, també hi ha gent... Aquest és un altre debat d'aquestes festes, exacte. El fet de pintar perquè... o no pintar... Mira, escolta, jo no entraré... Bueno, sí, hem organitzat a Sant Roc molts anys, hem tingut totes les ocasions, quan hem trobat algú i no l'hem pintat, però deixa'm dir-te el mateix. Hauríem de preguntar-li als que han de fer d'actor de color negre si estan d'acord, perquè aquí mirem des del punt de vista, tu. Tu hauríem de pintar... Imagina que em digués, tu vols venir aquí a fer de no sé què, de... Bueno, no sé, de personatge de la història de... de qualsevol tipus de religió, pregunteu-m'ho, igual no em ve de gust. Jo no sé com ha acabat aquesta discussió a Holanda, ho podríem mirar, perquè ells a més ho celebren el 6 de desembre, el Sant Nicolau és el 6 de desembre, com aquí, i per tant passa un mes abans tot això, els reis ja, o sigui, els nens ja han tingut els regals i els nens dolents ja se'ls han dut
En... El 6 era el dia de la Constitució. Sí, el dilluns sí, passat, per tant. Sí. Per aquí... Bueno, devia ser anterior. No sé, podríem investigar bé en què ha passat, però hi havia, realment, en aquell moment hi havia molta controvèrsia amb això, de si l'ajudant de Sant Nicolau l'havien de fer desaparèixer, i Sant Nicolau havia d'anar sense ningú, si havia de ser de color negre o no, bueno, hi havia tot... Hauríem de parlar moltes vegades del context. No és el mateix dir una cosa en un moment determinat que en un altre moment, no? Vull dir que, evidentment, hi ha coses que en el context actual són barbaritats, no? Però, bueno, hi ha coses, tradicions que no cal que intentis arreglar, eh? Vull dir que hi ha coses que tu, que fa 50 anys eren bastant dins de la normalitat i per sort hem millorat i ara les fem diferent, no? Aquesta jo crec que no canviarà massa, en tot cas la tenim a uns dies vista encara. Ho deixem aquí de moment. Pep Fargas, Toni Moreno, gràcies per acompanyar-nos avui. També vostès per seguir-nos. Demà al migdia i tornem des d'aquí per fer tertúlia de proximitat. Que vagi bé, adéu-siau.